Això és l'Està passant. Aquest diumenge, atenció a la dada, torna la tardor, les fulles cauen, surten bolets, sí. Els pijos emigren de la Costa Brava a la Cerdanya buscant sí. climes menys càlids, com si fossin pingüins. Tot torna, tot torna, sobretot les coses dolentes, la tardor, els dilluns, el feixisme. Els bumerangs, no, sí. no t'agrada la tardor? És la pitjor de les estacions, sí. juntament amb la primavera, l'hivern i la de Sants. Mai no sé què posar-me. No saps què posar-te durant la tardor? No, no, a Sants. A Sants. Amb jaqueta passes calor, amb màniga curta passes fred, sense pantalons passes una certa vergonya. Sí, en tot cas, si hi ha una cosa que sempre torna és sí. el recull amb els millors moments de la setmana. Bona nit, això és Està suant, secció patrocinada per Pizzas Congelades Contreras. Pizzas Congelades Contreras. Amb una queixalada, al cul hi tens goteres. Comencem amb la notícia del dia. Aitana Bonmatí ha renovat amb el Barça fins al 2028. La millor jugadora del món serà també la més ben pagada del món. Això vol dir que serà la millor, però cobrarà tant com el pitjor futbolista home del món. Exacte! Felicitats, Aitana! Escal! Passem al futbol masculí. Ahir vam tenir derbi català a Montilivi. Ja ho sabeu, el resultat va ser Girona 1, Pixapins 4. Un autèntic recital de futbol per part del Barça. I ho hem de dir també, un cop molt dur, a l'orgull gironí, que ara és només de 15 sobre 10. Ens aixecarem els gironins. Lamine Yamal va marcar els dos primers gols i se'l va veure molt feliç al camp. Molt. No estava tan content des que va fugir del plató de l'Hormiguero. De fet, allò que fa el Lamine, allò que fa el Lamine sí. de 304, que no sé com ho fa, és igual, que és el codi postal de Roca... Rocafonda. És el 304 és el número de vegades que l'ha trucat Pablo Motos perquè torni a l'Hormiga. Sí, molt, molt pesat, eh? Hòstia, això m'està agobiant una mica. Sí, però no tot són bones notícies pels culers, perquè avui hem sabut que Dani Olmo s'ha sí. lesionat calla, i estarà un mes de baixa. Ja són 7 els jugadors lesionats al Barça i Hansi Flick s'està plantejant convocar els paletes que fan les obres del camp. Doncs, escolta, no. Poca broma. Poca broma, Jair, perquè hi ha un paleta que promet. Li diuen al Guardiola i tenim les imatges. Mira'l. Sí, senyor. I no deixem de parlar de les ganes que té la gent d'assassinar presidents, en aquest cas, els dels Estats Units. Sí. Per segon cop en 2 mesos, Donald Trump ha patit i sobreviscut a un intent d'assassinat en plena campanya electoral. Almenys així ho considera la policia, que ha detingut un home amagat amb un rifle a mira telescòpica a tocar del camp de golf on jugava Trump i que no ha arribat a disparar al candidat republicà. 2 intents en 2 mesos. La meva pregunta és, tan difícil és matar-lo? Té 80 anys i estava jugant a golf. No és un blanc mòbil. No anava amb un descapotable. No estava fent parkour. Donald Trump seria preciós de veure, però no. En qualsevol cas, hi ha molts dubtes sobre aquest cas. Molts. I va por voler assassinar l'expresident? Fixem-nos en el missatge que Donald Trump va publicar unes hores abans de l'intent d'homicidi. Odio a Taylor Swift. Oh. És evident, no? Va ser palanca. Ai, perdó, és el costum. Va ser la cantant Taylor Swift. Comencem. No, que ja han detingut el sospitós. És aquest home, és aquest home. Mireu la foto, si us plau. És un home que per la foto ja veus que està perfecte del cap. Perfecte. Es tracta de... Ha tornat molt bé d'Ucraïna. Molt bé. Sí, senyor, perquè aquest senyor, efectivament, americà de 58 anys, havia estat mesos lluitant a Ucraïna. Sí. Per tant, que has tancat. Bueno, que has tancat a no ser que... Es va disfressar Taylor Swift d'aquest senyor per despistar? No són pràcticament iguals? Cabells clars, ulls blaus, cap dels dos du ulleres... Què conor? No, per molt que t'hi esforcis, d'aquí no en trauràs una sèrie de 8 capítols. Això només ho sap en Carles. D'acord, no passa res. M'esperaré el 3er intent d'homicidi. Total, no deu faltar gaire. Haureu d'endevinar quina és la seva feina, d'acord? Aquí hi ha 3 persones i 4 possibilitats. A veure. Mireu, primer, maquillatge de morts. En sèrio? No, sí, clar. Això se'n diu tanatopraxi. Tanatopraxi, això. Tanatopraxi. Diria que sí. Tanatopraxi.
Taratopràctic, anem a dir que sí. Va, diem així. Després tenim ferrador o ferradora de cavall. Ferrador de cavall? Encara existeixen els cavalls. Hi ha cavalls, clar que sí. Ets amb intel·ligència artificial. I s'han de ferrar. I s'han de ferrar. Perquè si no te la lien. Restaurador o restauradora de gegants. Hòstia, són molt rares, eh? Home, clar, ja t'ho he dit. Però molt, eh? Ja t'ho he dit. Gegants dels festes majors. Dels de cabanes. No de persones molt grans. No el Xavier García Albiol. No. Que l'hagis de restaurar, no? I Mystery Shopper, d'acord? Mystery Shopper. Mystery Shopper, pels que no ho sabeu, un Mystery Shopper, o un client misteriós, és una persona anònima que va als establiments per comprar i comprovar la qualitat del servei. Oh, que mala persona. Home, no. Aquí hi ha una cara d'un mort, eh? Sí, perquè entre els nostres sospitosos hi pot haver un maquillador o maquilladora de morts. Per trobar-lo farem que els tres sospitosos maquillin aquests busts com si fossin un mort, d'acord? És difícil, eh? Busts. Teniu un minut. Us podeu acostar a ells, d'acord? I veure com ho fan, com agafen els pinzells. Podem veure l'obra, eh? Exacte. Esteu preparats? Molt bé. Ah, que no us acosteu, em diuen, que m'ho he inventat. Que no ens acosteu. No us acosteu, mireu des d'aquí. Que mosseguen, eh? Al final ho girarem, d'acord? Vinga, preparats. Molt bé. Llestos, temps. A veure. Aneu fixant-vos com agafen els estris. En Ramon és esquerrà. Molt amb l'esquerra. Alejandro directament ha anat a pintar llavis, el primer de tot. Que està pintant una miqueta Maciel, eh? També t'ho dic, eh? A veure, també hem de dir que maquillar uns caps de porc espant no ha de ser fàcil, eh? No. No heu vist la Mireia, no us heu fixat en el detall. Sí, home, Mireia, estic fixant ferrató. Pinzell i s'ho ha posat aquí la mà, eh? Al tanto. Això és molt de maquillador, eh? Sí. Hi ha dos esquerrans a la taula. I a més, la Mireia, com que el bust no li parla, està acostumada ja. Ja ho veig, ja ho veig. Clar. A veure quin tipus de maquillatge fan, també, no? Perquè, clar, un mort tampoc no li pots fer un maquillatge de fiesta. No. Tampoc li pots fer... Alejandro? El toc d'alegria, no? Sí, però no li pots fer el Rajoy, m'entens? Per favor, que l'Alejandro està pintant com si fos la Pedroche al cap d'any. A veure, s'està deixant anar l'Alejandro, eh? Alejandro, el material control... No el gastis tant, és que està fotent la broche. A veure, fixeu-vos en la cara de concentració. En Ramon somriu, no sé si li somriuen els morts. Ramon està gaudint amb la feina. Diu que sí que li agraden. La Mireia no està gaire contenta amb la seva feina. Mireia no. Li falten estris. A la Mireia potser això és que és una professional. Quant temps tenen per fer això? Un minut. Ens queden 15 segons. 15 segons. 15 segons, eh? Aviam, Ramon, saps qui el problema que té? Que té uns braços que pugui fer un barco. Que per arreglar gegants has de tenir aquests braços. Cuidado, per aixecar un gegant. Alerta que li està posant un coloret de color més aviat fosc. Vull dir que venia molt pàl·lid aquest mort, eh? A veure. 5 segons. M'agrada molt, Alejandro, l'actitud que té. 3, 2, 1. Ensenyeu, sisplau, les vostres creacions. Aviam. Girem. A veure, per què? Ramon i Alejandro, per què esteu pintant les vostres perversions? És que hem pintat dos personatges del Silencio de los Corderos. Alejandro, ets Mystery Shopper? Sí. Bravo! Hòstia, quina llet! Mireia, amb tu ho tenien molt clar. Et dediques a la tanatopraxi? Soc tanatopractora. Tanatopractora. Ah, sí, eh? Tanatopractora. Espectacular. I aquí hi ha el tema, eh? Aquí està tot, eh? Aquí ens la juguem amb el Ramon, eh? Ramon! Quan us moriu us portaré cap a la Mireia. I últim, Ramon, ets restaurador de gegants? No. Oh! És ferrer de cavalls. Un aplaudiment per Ramon. Ramon! Vols veure el teu ídol de prop? Vine a l'Està passant i podràs veure en Toni Cruanyes en una pantalla gegant. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Miss Catalunya, la nostra representant, ha estat preguntada pel descens de la natalitat. Anem a veure el vídeo de la seva resposta. A veure. I el tema és descenso de la natalitat en Espanya. El descenso de la natalitat en Espanya és un tema que lamentablemente nos está impactando muy fuertemente a nuestra sociedad. El descenso de la notabilidad es algo que nos hace sufrir y es algo que tenemos que luchar en contra, ¿vale? Pero también es algo que nos puede contribuir y que nos puede mejorar como planeta y como sociedad.
No, no, no rieu. No, no. No, perquè no, no rieu. A mi em pregunten això en un escenari i potser dic una... Jo no, pitjor, eh? Jo no me la sabia, eh? No, no, no. Ah, Marc. Què ha passat, Marc? Què diu l'oracle? Com es torni a vostè a riure! A tu t'ho dic. D'una Miss Catalana et fotrem fora del Principat i dels Països Catalans. Marc, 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 no cal. No, no, no. No cal, home. No, deixa'l, deixa'l, deixa'l. No cal. Deixa'l, que està... És tu idea de per què ha baixat la natalitat? Chitón, doncs. Chitón. Fora d'aquest plató, aquesta senyora, fora. No. Pots, aquesta gent ha pagat per estar aquí. Si no arriba a ser per aquesta noia... Sí. No ens haguéssim assabentat que celebra el concurs de Miss Internacional Catalunya-Espanya Miss Universo. Això és veritat. Punt número 1. Això és veritat, Marc. Sí. Punt número 2. Aquesta noia és sofista. Eh? Com? Que lo mismo te digo una cosa que te digo la otra. Tu seràs difícil que ser sofista? Bueno, només cal ser tertulià. Tu calla! Ah. Que també has rigut per sota el nas. No, no, i per sobre. Perdona, eh? Nosaltres estem amb aquesta olia perquè nosaltres som maniquís. I practiquem la sororitat maniquirititil. Ja. Yeah. No, no, tu, riu. Fora! No. No el mireu, no el mireu. Reien de nosaltres, Marc. I a més té raó. És un problema el de la natalitat que baixa. I per què baixa la natalitat a Espanya? Per què no? Esteu follant el que s'hauria d'estar follant! Vagos! Entenem? Entenem la pregunta? Bueno, sí, espera, sí, entenem, però clar... De manera de que no morir d'un tret és llarga. Fàcil. Sí. Resposta fàcil. Sí. La resposta és que no et toqui la bala. Ah. Vale, però... tenim... Ho tenim aquí. Ho tenim. Vale. Ho tenim aquí? Sí, sí. OK. Sí. OK. Vale. Llavors, fem una cosa. Farem una demostració pràctica, vale? Perquè ho hem d'entendre, això. Vale. Anem a veure, per exemple. Vale? Això és una Wilkinson del 73, vale? Amb doble recàrrega. Vale? A mi... I silenciador, sí, vale? Sí. Recàrrega automàtica de 8 calibres. Sí, vale? Sí. OK, vale? Sí. Vale? Ojo, cuidado, ¿vale? Vale. Ten tranquils. Què hem de fer, què hem de fer? Agafa l'arma. Jo no estic molt... Però és que jo no m'agrada gaire, però... No, a mi tampoc. Vale. Llavors, tu imagina que em vols matar, vale? Bueno, OK? És que vostè no... Bueno, sí, però... T'ho imagina. Vale, m'ho imagino. Llavors, tu em dispares i ja veuràs, jo esquivo la bala. Sí. OK? Sí. Vale, sí. Molt bé. Fixa't, perquè serà un moviment molt ràpid. Val. Hem d'estar atents. Però he de sempre. Disparar en un moment. Vale? Sí. Bé. Però vale. En un moment donat... Vale? Sí, no, ja vaig... Ara fem un compte enrere, vale? A la de 3, vale. A la de 2, a la de 1... A la... Ui! Perdó. Se m'ha escapat. ¿Por qué? Bueno... Sí. ¿Por qué estem idiotes? No estem idiotes. És que jo no sé jugar. Si tu no m'avises, jo com puc esquivar? M'has d'avisar, hòstia! No, però a veure, un moment, consells de seguretat. No, però a veure, una cosa, què vol dir m'avisar? És que els assassins no acostumen a avisar. No, sí, mira, a sobre d'assassins, maleducats. Bueno, és una cosa... No, jo estava així... Hòstia! Vale, ja, no? Vale, ja, no? És que és molt sensible. Pues que, mans quietes, no, vale? Perdoni, és que jo insisteixo, vull dir, no sé quina mena d'experta és vostè, però ja l'haurien matat dues vegades, eh? Bueno, anem al següent de... Bueno, sí, anem. No sé on anem. Jo no estic entenent res. Vale, perquè aquí cada segon compta. Amb un segon podem morir tots. Sí, vale. Bueno, vostè ja... Vale. Vale, va. Però estic viva o no estic viva? Ah, vale, ja està. Ho veiem, no? Ho veiem, vale. OK. Una altra cosa que va molt bé per evitar que et matin, vale? Sí. És que algú rebi la bala per tu. Sí? Sí. És a dir, que matin algú altre sempre és millor que et matin a tu. Entenem? Però quina mena de... Això és una estupidesa, perdoni. Això és una estupidesa. Sembla estupidesa, però veiem-ho, vale? Vinga, ara sí, baixem? Va, anem a veure, va!
Això... Vale? Vale? Ok, anem a fer-ho, vale? Molt bé. A veure, vinga, ja està. Jo crec que passes aquí, vale? Molt bé. Jo? Jo què he de fer? Sí, tu passes aquí, tu aquí, vale? Jo el que necessito és que la disparis amb ella, vale? Home, però em dóna mal rotllo. No, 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 no passa res. Que em fa mal rotllo, la veritat. Entenem la situació, eh? I vostè què farà? Imaginem que estem en una situació, en un meeting, en Washington, Colorado, vale? Estem aquí... Hòstia, hòstia, vale. Ojo, aquest tio et dispararà. Vale. Tu no l'has vist venir. Jo no ho sé. No l'has vist venir, però jo soc la teva... La bodyguard. Bodyguard, vale? Llavors jo saltaré, saltaré i et salvaré. Mal. Vale? Val. Ui. No! Però hi haurà un dia que aquesta llavor tindrà aquella conversa amb la mama Pistil i el papa Enteres. Vols dir? Sí. I dirà, papa Enteres, mama Pistil, d'on venen les llavors? Pistil dirà, mira, filleta, el papa Enteres va posar una mica de pol·len dins la mama Pistil i va sortir tu. I d'això se li diu polinització. I com el va posar el pol·len al papa Enteres dins la mama Pistil? Com el va posar? A mi no m'agrada gens cap on està anant. No, deixa'l, que estic aprenent molt. Sí. Let the man cook. Apunta. És una pregunta legítima, perquè el papa Enteres i la mama Pistil, com molts pares i mares, viuen al mateix lloc, però és evident que no es toquen. Com molts pares i mares. Diu, mira, filleta, li expliquen. Alguns pares i mares necessiten ajuda perquè la cosa funcioni, no? Necessiten un estímul extern. I la llavor pregunta, i així és com vau conèixer l'oncle Abella? I, ui, es posen nerviosos. Ui. Enteres, li has parlat tu de l'oncle Abella? No, ho deu haver vist alguna foto. I ja ve la llavor més petita, la germana petita. I qui és l'oncle Abella? No sé què. I llavors obren la porta de casa, obren la porta. Pum! Una patada al pètal. Ui! Què et passa? Obren la porta de casa. Però això què és? Ui, avui vens molt preparat. Sí. Obren la porta de casa i és un visitant. L'oncle Abella, espero. És, hola. Soc l'abella polinitzadora. A vegades, les Enteres i els Pistils sols els costa tocar-se, perquè el vent d'una relació no sempre bufa en la direcció que toca. Carai, quina metàfora, tu. Quin horror. I per això, els pares i mares, o pares i pares, o mares i mares, o pares i maris, necessiten de l'ajuda de l'abella, l'apis mellifera. Les abelles, donem aquesta empanteta a les parelles de flors des de fa més de 130 milions d'anys. Sí. Encara hi ha una minoria de pares i mares que deixen que sigui el vent qui els polinitzi. Però, per sort, cada vegada són més les famílies obertes de ment i disposades a posar un oncle o una tieta abella. Bueno, a veure... Però, a veure, una cosa... Deixeu-vos endur, estimats. Pot ser. Fa temps que no us mireu com abans. Una pregunta. Deixeu que el meu bronzit fas vibrar la vostra saba. Doncs precisament el president de la Generalitat ha anat a veure el rei. A la zarzuela. Sí. El rei d'Espanya. Sí, el d'Espanya, el d'Espanya. El mismo que dice Calfa. Mira que content li brillen els ulls. Que en lloc del rei Felip sembla que hagi vist un rei mag. Sí, va. És que, una cosa, Felip VI és rei, però també és mag. Sí, el 2017, amb només un truc, va fer desaparèixer empreses de Catalunya. Feia 9 anys que un president de la Generalitat no visitava el rei a casa seva. Segur que ha pensat que li estaven fent una broma al rei quan han picat a l'intèrfon de la sarsuela. Hola, sóc el president de Catalunya. I l'altre, el rei, dient... Sí, i jo, Kamala Harris, no te jode.
I ella ja es va trobar a Barcelona amb el rei per la Copa Amèrica, una combinació perfecta, el rei i la Copa Amèrica, dues coses imposades que no saps ben bé per què serveixen. Sí, el govern de la Generalitat ha justificat la visita d'avui per recuperar la normalitat institucional amb l'estat espanyol. I això és només la primera fase. La següent serà portar Jordi Pujol al programa del Broncano. Ostres. No? Integració. I que li faci la pregunta de quants diners té el banc, a veure què passa, no? Escolti! Guillo, què passa? Què era lo de dinero? José Luis Broncano, això no toca. Lo dels diners encara no toca, guai. Un dels millors jugadors del món insinua una possible vaga de futbolistes. Res. Ostres. Qui és aquest misteriós jugador? Qui és? Serà, per exemple, Rodri del Manchester City? Ahà. Serà... No, és Rodri, és Rodri. És Rodri, no hem pogut allargar gaire... És que no entenc el de posar misteris als titulars quan ja has entrat, perquè... Si tu ja digue-m'ho, que ja t'he donat el clic, no? En qualsevol cas, els jugadors es queixen que cada vegada juguen més partits, baixen el seu rendiment, es lesionen més... Es lesionen, és veritat, i és molt dur. Piensa-lo. Penseu. En quin sentit? Ser futbolista, ho va dir en Piqué l'altre dia. Ah, sí? Que t'has de llevar a les 10? Una barbaritat de dir... Piensa-lo, imagina't llevar-te a les 10 per anar a jugar. Si no en tens ganes, què? I vestir-te amb pantalons curts. Jo quedo molt malament amb pantaló curt a les 10. T'ho imagina't haver-te de llevar a les 10? No és vida, no és vida. Una història de superació. No tothom pot fer-ho. Per això no arriba la gent. És una cosa mental. No que t'ho sàpigues. Val. En tot cas, cada vegada es lesionen més els jugadors. Sí, és veritat. I és cert, això, sense anar més lluny, fa poc hem conegut un cas a extrem. Sí. Informa BBC Sport. Sí. El davanter del Bolton, Adebojejo, es lesiona esternudant massa fort. Perfecte. A veure. Això ha passat, eh? Això és real. Això és real. Bueno, és BBC, no posarem dubte el que publica els companys. I cap dels tres són metges, aquí. No. Estava pensant com de dir, he estudiat medicina, no? Com de dir, no. Ho he fet 5 anys sense que... S'ha donat. He exercit i no ho recordo. No. Adebojejo, eh? Adebojejo, no només, si no us sembla prou font fiable a BBC, l'amplia als companys de Sky News, des d'aquí, una salutació a Sky News. Víctor Adebojejo es lesiona després d'un esternut molt fort. El seu entrenador ha donat el motiu, ha dit... El Víctor és un nano amb molta força i fins i tot els seus esternuts tenen potència. Molt bé, endavant. Doncs molt bé. Molt bé, aquesta és l'aplicació científica de no. Clar, estornuda. Es va trencar dues costelles d'estornuda. Dues costelles? Dues costelles. Estornudant només? I ara es pot, no. Ah, no. No ho va fer per... És igual. Què? Que hi ha una llegenda urbana. Sí, ah, no, no. De les costelles... És igual, canviem de... No. Ah, no, però jo me la sabia amb les vèrtebres, però no és bona. Amb les vèrtebres? Crec que no parlem de la mateixa història. No, segurament parlem de l'altre. En tot cas, que vigili Adebojejo. Adebojejo, vigila, perquè si menges kebabs i expulses tot amb la mateixa força, la lesió serà encara més dolorosa, d'acord? No. Els veïns de la Bordeta es tornen a queixar per la presència de rates al carrer. Millor que a casa, sempre, eh? Sí, es veu que no és la primera vegada que passa per això. Els veïns estan una mica cansats de conviure amb aquests rosegadors. Ja entenc que no és el que t'esperes trobar quan surts al carrer, i la situació pot incomodar, però sempre hi ha veïns que tendeixen a l'exageració. Residents de la zona confirmen haver vist inclús rates de la mida d'un conill. Ostres! Ostres! Els conills de Lleida són molt petits o les rates són molt grosses. La Carmen, que és la presidenta de l'Associació de Veïns del Barri, està cansada de veure-les pel carrer, diu que, atenció, sembla que estiguin com a casa seva. Home, jo li diria a la Carmen, no és que ho sembli, és que hi són. És casa seva. En un principi, si les rates són allà, és perquè hi viuen. La rata és homeless. Homeless, per definició, no s'han empadronat, però són lliures. Com a rata. La rata és lliure, sí. La rata és lliure, i si és... No és que hagi vingut, no, hem vingut amb uns autocars. Hem passat el cap de setmana a Lleida. No. La rata, si vol cagar al carrer, pot. Sí. Una altra cosa és que molestin els veïns, però les rates viuen a casa seva. Sí, senyora. La mateixa presidenta de l'Associació de Veïns explica una situació que va viure amb una rata recentment. Atenció, eh? Sí. Jo fa una setmana anava tranquil·lament pel pas de vianants del carrer Centre i una rata gran se'm va quedar mirant i no s'apartava. No.
No, no, alerta. Ara, aquí, ai, compte. Ara, molt de riure i molt jijijajà, però la situació és complexa. Incomoda molt perquè no parlen, no diuen res, i pot estar pensant qualsevol cosa, i això, Marchena et tanca 2 anys de presó per mirades d'odio. Sí, senyor. Sí. Mirada d'una rata, cuidado, la rata mira el buit, eh? Sí, sí, que cridis l'atenció a una rata, o sigui, també et fa plantejar coses d'un mateix, entenc, no? Què li pot agradar de mi, exactament? Sí. Per què em mira? Sí, sí, perquè la canya, no? Què va, la rata no va a les coses que brillen, no és xora un altre animal? No, en principi no, en principi no té per què anar a les coses que brillen. Els toros van a lo vermell, això sí. Vale. Està bé, fixeu-vos que tot i ser rates, les rates de Lleida travessen pel pas de vianants. Vull molt dir que es van bé. Trobar, està bé. Rata bé. Cívica, sí. No? La rata recomanada. Ah, això està molt bé. Agafen menjar de les escombraries, però si han de creuar el carrer, ho fan pel pas de vianants. Molt bé. Molt bé, molt bé. Quedem-nos amb la situació. Atenció, senyora creuant el carrer, rata que travessa també pel pas de vianants, queda palplantada, al mig, mirant la dona fixament. Com acaba això? Al final, un cotxe va haver de fer sonar el clàxon perquè es mogués. Si no, no hi havia manera. No, no, clar, clar. Però... És que és casa seva. Però és que, clar... Tenim pressa, ara, o què? La rata, eh? Tenim pressa, o què? Bueno, escolti. Aquest agost a Capellades, un equip arqueològic va tenir una petita sorpresa. Ara fa 2 anys, els responsables de les excavacions arqueològiques de l'Abric Romaní a Capellades presentaven una troballa excepcional, el primer crani de Neandertal trobat en aquest jaciment, van dir. Ara, una anàlisi més precisa ha revelat que en realitat no era un crani humà, sinó d'un cèrvol. Les restes de les fogueres i totes les eines fan pensar que tard o d'hora apareixerà alguna resta biològica humana d'aquella època. L'esperança continua oberta. Sí, un desengany de les dimensions del Canadà, un espècie reveal que no ha sortit bé. No ha sortit bé. Perquè, a més, la gent normalment es troba un os a la muntanya i diu que sigui un animal, per favor, que sigui un animal, no? Que no sigui una persona. I aquesta gent no, aquesta gent està, que sigui una persona. Sí. I donant-se ànims. No patiu, demà trobarem un cadàver. Tot. Ah, vinga, va, mira, ho farem. Hem trobat una eina, hem trobat una eina, de moment. No, una altra és igual. No volem més eines, no volem més trossos de gerros. Ara, el tema és, si trobes un cadàver prou recent, apareix l'equip de crims i se'l queda. Clar. Sí, llavors, sí. Tampoc és una vida fàcil, aquesta gent. Quan prescriuen els cadàvers? Quan pots estar segur que no vindrà Carles Porta a dir això és per mi? Clar, és veritat, hi ha la bossa, hi ha una caixa. Clar. Carles Porta i una caixa a Eudald Carbonell. Museu d'Arqueologia, exacte. Eudald Carbonell, sí. No sé si esteu preparats per veure la notícia de quan van trobar el tros de cèrvol. No, Maria, no. I es pensaven que era humà. No. Sap molt de greu, jo ja he avisat. Els 40 anys d'excavacions a l'Abric Romaní de Capellades han donat els fruits més desitjats. Són fragments de la part esquerra del crani d'un neandertal jove de fa 60.000 anys. Eudald Carbonell està convençut que el descobriment marca un abans i un després en l'excavació de l'Abric Romaní, just quan està a punt de tancar la seva etapa professional. Estic emocionat. Quan es produeixen aquestes coses, i es produeixen sobretot abans de retirar-me, tens la impressió de que tot ha valgut la pena. Jo, mira. Mira, 40 anys d'investigació, tot ha valgut la pena. Nosaltres perquè no servim per fer coses serioses, com estar 30 anys fent una cosa. 40. No ho arreglis. Però clar, tu imagina't... 40 anys a Capellades. Sí. Amb la brotxa. Sí. 40 anys a Capellades amb un pinzell. Amb un pinzell. Sí, amb un pinzell. Perquè no veig, però tant de bo, això fos whisky ara mateix. Absolutament. Jo tinc el cor com si me l'haguessin passat per la Turmix. No estava tan trista des que vaig entrar idealista a mirar preus de pisos. Jo m'imagino l'equip dient, podem amagar-li Eudald Carbonell, no? M'imagino dient, podem fer-li un goodbye Lenin per no trencar-li el cor. Sí. Clar. O un la vida és vella i això no és un cèrvol, Eudald, de la boca no. Què portes? Pues mira, porto el Donald Trump. En persona. No, imagines. Seria guai, em pastaria una mica amb els colors del programa, eh? Groc, taronja, no sé, seria una mica, sí. Escolta. Què ha fet? Ha fet que el grup Mana s'enfadi amb Nicky Jam, que és aquest senyor. Aquest... No. Nicky Jam? Que aquest no és el... aquest és el Jimmy Jam. El que la liava sempre als partits de futbol, us en recordeu? Sí. Home, com oblidar-lo. Per cert, porto dades, aquest senyor va marxar a Alemanya a viure per no haver de pagar les multes que li van posar per aquest xivarri que sempre muntava. Això ho sabíeu? Estem parlant de l'exili de Jimmy Jam? Exacte. Jimmy Jam viu a l'exili. Sí, viu a l'exili. I no se n'ha parlat? No se n'ha parlat. Se n'està parlant ara, però aquí parlem del que està passant. Sí, senyora, molt bé. Senyor. Bravo. Periodisme. Periodisme.
el Jimmy Jam treballa de jardiner, perquè està clar que li agrada molt la gespa. Sí, no? Sempre saltava. S'ha entès. Ha tocat gespa, sí, sí, sí. Sí, sí. Tenia experiència. En fi, de qui jo parlava era de Nicky Jam, sí. Que en català seria Nicolau Melmelada, si ho traduem literalment. Sí, sí, sí. És un nom de conte. És sexy, sí, és veritat. Nicolau Melmelada, m'agrada. Nicolau Melmelada. Va baixar al riu. Sí. I és aquest cantant de reggaeton que sempre porta la gorra molt amunt, al límit del cap, que és una cosa que jo no entenc. Jo això no ho entenc i mira que jo estic a la moda, però jo em nego que això sigui moda. Potser és que té el crani molt gran, té molt de cervell. Sí, molt, molt, molt. Moltíssim. Val, si tu dius. El grup Mana, que mira que som de poc conflicte, aquesta gent. Mana, sí, home, sí. Mana sempre canten coses ensucrades. Jo al cantant de Mana no l'he vist mai cantar. Mata la policia! Tot ensucrat, tot patir, enamorats i tal. Doncs han publicat això. Mana no treballa amb racistes i anuncia que retirarà de totes les plataformes la cançó De la cabeza a los pies, en la que intervenia Nicky Jam, que és aquesta que sona. Sí, o sigui que va gravar Nicky Jam i Mana van fer un tema. Sí, la cançó ja la tenien i van introduir el Nicky Jam. I ara no volen a Nicky Jam perquè ha sortit amb Donald Trump. Amb Donald Trump. Resulta que donava suport a Donald Trump divendres passat a un acte a Las Vegas, portant una gorra amb el lema Make America Great Again. Heu vist quin accent americà? Molt bé. Doncs mireu. Aquest no sóc jo? Ostres! No. Ojo, Aviam. Jo, és que... Mira, és com per tenir la gorra, Que això de tatuar-te el coll jo no ho veig, perquè el primer que es fa vell, de la gent, de tots, és el coll. És la pallaringa, és veritat. O sigui, després això s'arruga i sembla que tens un penis aquí, en lloc d'un nàpid. Sí, bueno. Bé, bueno, aviam. És igual. A veure, Núria, sisplau. A veure, no sé. Quins penis has vist tu? Bueno, ja tant és, horari protegit, tant és. És igual. Bé, o un xampinyó. Bueno, la pregunta continua sent vigent. Quins penis has vist tu? Què ha passat? Sí, centrem-nos en la notícia. Gràcies. El millor de tot és que Donald Trump no sabia ni qui era Nicky Jam. De fet, es pensava que era una dona i que estava boníssim. Això és boníssim, mireu. Latin music superstar Nicky Jam. Do you know Nicky? She's hot. Where is Nicky? Where is Nicky? Thank you, Nicky. Great to be having you here. Però que ara... No es va ni molestar ni en arreglar-ho. Va dissimular totalment. És Donald Trump, no ha de dissimular. No, és veritat, perquè només diu bestieses. Està bé posar-te en contra de la teva comunitat, la llatina, per un paio que no sap ni qui ets. Molt bé, un aplaudiment per Nicky Jam. Molt bé, molt bé. Nicky Jam. Molt bé, Nicky Jam. Nicolau Melmelada. Pringat, Nicolau Melmelada, que és de pare portorriqueny i mare dominicana. Què feia donant suport a un candidat que no té massa estima pels llatins? Tinc una explicació. Si tens una explicació, de fets molt accelerada. Una mica. És que abans he parlat de coses que... Ja, no, que vindrà Nicky Jam i encara ens posarà... No, però aviam, tothom parla de que la societat té problemes, no sé què està passant. El problema és el reggaeton. Ah, sí? O sigui, no, de veritat, jo ho dic. El reggaeton és un problema... O sigui, jo no sé què fan els governs que no parlen de com el reggaeton afecta el cervell de la gent. A part, aquest senyor que dèieu que porta la gorra aquí dalt és perquè té el cervell fos de tant pensar les lletres de les seves cançons que diuen coses així. Com? Guayó, guayó, mamacita, Nicky Jam, is in the house. Bueno... Nivell. És una manera d'arribar a casa com qualsevol altra. I no està dient cap mentida. No. Està arribant a casa. No, això és veritat. Soc a casa, deixo les claus a sobre el moble i guayó, guayó. Guayo! I'm in the house! I cada 10 segons escoltaves pum, pum! Al final em vaig amagar sota la taula fins que passés tot. I després estava tot calcinat, una imatge dantesca, absolutament. Ostres, no sabia que havies anat al Líban. Que estàs en una ONG o alguna cosa així? No, què Líban? Volia fer ous estrellats, però ho vaig fer amb el microones. I és molt potent, no s'ha de fer mai. Sí, un autèntic desastre. No ho facis. Ah, ja tornem aquí. Escolta, doncs això és tot per avui. No ho feu a casa, això que ha explicat el Jair. Gràcies i adéu. Salut.